Bon dia, som a Arança, estació d'esquí d'Arança a la Cerdanya, i avui anem a fer esquí nòrdic. Els amics de l'estació d'Arança ens han convidat a passar el dia aquí i provarem material i veurem totes les pistes. I és espectacular, Primer cop que faig això, aquí és perfecte i temperatura avui, després de la nevada, espectacular. Us vaig ensenyar tot el tema del material perquè tenen aquí una de coses. És increïble, mireu. Aquí s'agafa el forfet, mireu les botes aquestes, és increïble. Salomon, supercòmode, tu. I mireu, aquí tenim el responsable de tot, en Martí. Bones. Hòstia, pinta molt bé això, Sí, no. Acabeu de fer aquí una explicació dels circuits i de tot i... Sí, tenim per sort una de les estacions amb més quilòmetres i és un luxe poder esquiar aquí. Amb les condicions que tenim aquí aquests dies són condicions espectaculars, ens ha nevat molt. A dalt de tot, gruixos de 40-50 centímetres al mirador, a dalt la pollinera 60-70 i res, neu dura, neu treballada. Perquè aquí tots els recorreguts són per qualsevol nivell i de tot tipus. Sí, pots fer el que vulguis. Per principiants tenim aquest circuit d'aquí baix que és el de debutants, els circuits verds i blaus, això, per una mica més d'entrenament, i llavors si ja vols fer quilòmetres doncs pots tirar amunt, cap a Pollineres, cap al mirador, pots empalmar també amb l'altra estació que és l'estació de Lles i anar fent voltes per aquí. Hosti, doncs molt bé, el material ara us l'ensenyaré perquè és espectacular, són uns esquís, és increïble. Sí, no, el material nou, li hem deixat al pol avui, així que a rebentar-los. No, molt guai, i mireu, tota la zona d'estanys de la Pera allà, que és superxulo, i el mirador pla de llet, guapíssim, Anem cap allà i a veure com va això. Som-hi. Va, doncs vaig cap allà a gaudir de la muntanya. Molt bé, doncs que vagi molt bé, tio. Merci. Vinga. Mireu els esquís, itineraris, aquí a l'estiu, a l'hivern, qualsevol època de l'any, és increïble. Som-hi. I la Jana i en Pol, que també m'han donat el material, molt cracs. I per ficar les fixacions i les botes és super senzill. Desbloqueges una mica i poses la bota i ja està. I ara cap endavant, tu. Anar fent, a seguir la traça i a descobrir els recorreguts. Hosti, tenim aquí verd, vermell, groc i blau. Anem a veure com va això. Som-hi. Hosti, estic flipant, és super divertit això. Perquè hi ha una traça aquí, mireu. Veiem els forats per on va els esquís. I vas fent, amb els pals t'ajudes moltíssim, perquè vas agafat i vas impulsant i vas seguint el recorregut i l'esquí va sol. I les baixades, he fet una ara a l'inici, és molt divertit. Hosti, va, seguir, Aquí hi ha un grup de gent i mireu, està tot superguapo. Buah, a sobre es fa esport, es fa exercici, però no rebenta molt perquè les pistes són guapes. Mira. Anar fent, l'esquí va sol. Buah, i com està la muntanya, Que guapo. La neu, perfecta. I he començat fent el recorregut blau o el verd, no sé exactament què estic fent, però és superguapo, les baixades. És que l'esquí és tan lleuger, és molt estrany, però és molt divertit. I ara tenim diverses opcions, O torno per la pista aquesta que crec que és la principal fins al Fornell, que és l'estació de baix, o faig tota la volta per Blaves o la Verda, Pedres Blanques o Bosc d'Arança. Crec que és baixada i fliparé ara, però crec que faré aquesta baixada i aniré a buscar un altre recorregut. A veure la baixada ara perquè, mare de Déu. Bueno, la tècnica en baixada s'ha de millorar. Si sabeu esquiar o algun cop ho heu fet,
dieu-me consells, perquè les curves em vaig enrere, tu. I he de pillar el truquillo encara, girar. Hosti, tu, els trams rectes està bé perquè vas com carrilat per les vies, però a les curves flipes. Hòstia, vaya baixada ve ara. Mare de Déu. No lo veo, Mireu, mireu. Va, tirem. Però s'ha de fer cunya, per baixar aquí. Així. Ara. Millor. Treballes molts músculs aquí. I ara veus, tornem a pillar el carril. Pim-pam. I aquí és la pista els qui veu fer la Lles X-Trail aquest any, la ultra de 60 quilòmetres. Aquesta és la pista final que anava fins al mirador aquell. I aquí jo vaig començar a palmar heavy, El Xavi em va adelantar per aquí, no podia dir ni una paraula. Ara no sé si anar cap a les Pollineres, direcció Estanys de la Pera, o al mirador. La pista del mirador és vermella, però no sé què vol dir que sigui vermella, perquè com hi hagi moltes pendents de baixada, m'ho passaré bé avui. No ho sé, de moment anar fent, i ara decidiré. Mireu quina preciositat, com està la muntanya. Quin dia. Allà, la Tossa d'Alp, i cap allà, Puigmal, Carbassa, Puigpedrós, i aquí Estanys de la Pera, aquí dalt. He parat aquí un moment, ara farem el camí del mirador, el vermell. Espero que no sigui gaire xungo, però mireu aquesta neu, Què és això? És increïble. Brutal. Els esquís i les botes. I mireu com es fica això, Fiques el peu a dins, baixes la fixació i ja estaria. I avui fa caloreta, S'està bé. Últim dia de l'any, 31 de desembre, provant un esport nou, Increïble. Abans he dit que ja ho havia fet, però que va, no tenia res a veure el que vaig fer. Ens vam ficar a donar voltes en un parc que era pla. Esquí nòrdic, primer cop, guapo. I ara ve baixada, Acabo de pujar bastant i estic una mica preocupat pel que pot venir ara de baixada. Però bueno, aquesta zona, esquí de muntanya també s'hi pot venir i molt guapo, I teniu a l'estació bar, teniu de tot. Guapo, mireu. Doncs som-hi cap avall. Bueno, crec que encara no baixa del tot això, però anem fent. Ara sí, que ens agrada. Aire fresquet i a patinar, tu, o a esquiar. Sobre és una velocitat, no es va molt ràpid. Bé, si fa baixada sí que es pot anar molt ràpid, però els camins aquests és més com per disfrutar de la muntanya. Estàs aquí tranquil, vas fent el teu ritme, està superbé. Mireu les vistes al Cadí allà espectaculars, Hòstia. Ara riurem. Que guapo. Aquí s'ha d'anar fent cunya, perquè si no, no frenes, tu. Mirador. Espectacular, com està tot. Mireu allà. I veieu, aquí ara ens tornem a encarrilar. Pim-pam, arribem i a pujar. Increïble. I la neu? Mireu. Girona, paradís ciclista. I he deixat allà els esquís un moment, perquè aquí hi ha un mirador molt guapo, que ja vam passar corrent, però s'ha de venir també ara a l'hivern. I, m'han explicat uns bons homes. Bueno, més o menys ja ho sabia, però m'ha quedat clar del tot ara. Hi ha dos tipus de modalitat d'esquí nòrdic, que és el clàssic i després hi ha el patinador. Són esquís diferents. El clàssic és el que estem fent, que vas com pel rail i vas fent xino-xano.
I després el patinador sí que és aquell que vas clavant i vas com patinant. Que aquest sí que pujant suposo que es pot anar més ràpid. Però molt bé. Hi ha molta neu, Mireu això. I superfàcil arribar al mirador, 360 graus de la Cerdanya, tot el Cadí, el mirador aquí, i allà darrere ja està Andorra. Que guapo. Ara ve baixada i cap avall. Hòstia, pensava que seria molt més complicat, fer les pistes, sobretot la vermella, perquè crec que és la més xunguilla. Ara veurem baixant. Hòstia, jo molaria tornar i estar un dia sencer i fer un entreno d'aquests guapos, però avui, déu-n'hi-do, portem 1 hora 30, 7 quilòmetres i esport i exercici se'n fa, molt guai. Ara cap avall i a veure què ens espera baixant. Fiqueu als comentaris si algun cop heu fet esquí nòrdic aquí a Arànser o a qualsevol altre lloc i què és el que més us agrada i com vau començar, perquè hi ha tants tipus d'esquís que tothom va fer esquí alpí, però l'esquí nòrdic està com allà i no el tenim en compte, però també és divertit i no cansa tant com l'esquí de muntanya. Però l'esquí de muntanya tots són diferents, tots tenen les seves coses i està guai. I això és increïble, Mireu, mireu, mireu. Uau, brutal. Mireu, mireu la neu, és que això... Què és això? Això no és neu. Increïble. Mira, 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 mira. Hola, hola, això baixa molt, Però és que faig cunya. Uau! Si vaig tot recte, què? Uau! S'ha d'anar lent, jo crec, Hòstia, que guapo. S'ha d'anar lent, però si vas molt lent després et ve una pujadeta petita i no arribes. S'ha d'anar a velocitat exacta. Mireu ara, mireu ara! Uau! Brutal! Com va, tu? He baixat superbé, m'he ficat a dintre del carril i és un no parar, Uau! Que guapo! I tornem a ser aquí, Aquí hem començat la vermella i l'hem fet tota, al final. Així que ja sabeu, primer cop i la dificultat tampoc és... Però sí que hi havia algunes corbes que... Déu-n'hi-do. I ara tenim dues opcions, o tornem directe per la pista fins al Fornell o fem la Pedres Blanques. Crec que faré la blava, a veure què tal, i cap a baix. Quin dia, estic flipant. I ja tornem a ser baix, Que divertida tota la baixada, Mireu el que hem fet. He començat aquí, primer he fet el verd, he arribat aquí, he fet tot el vermell, tota la volta fins al mirador, Pla de Llet, i tota aquesta baixada, per aquí, he agafat el blau i he baixat. Hosti, que guapo, flipant. Dia espectacular, I algunes preguntes, va. Què? Una persona que vingui aquí a l'estació, què fa? Què pot fer? Coses divertides. Pots tirar cap al mirador, cap a Pollineres, però llavors si tens més habilitat te'n pots anar més amunt cap al Perafita, Monturull, l'únic que això ja has d'estar preparat tècnicament i anar amb el material adequat, més aviat també tenint en compte el risc de llaus que hi ha aquests dies, que és bastant alt, i l'altra opció, si vens amb la família pots venir aquí allà al darrere tenim la pista de trineus. Si vens amb els gossos pots fer mushing, vull dir que és una mica un parc de neu tot. I el restaurant, què, el menjar? Molt bo, és tot menjar casolà, brasa acabada de fer, plats casolans aquí a la Cerdanya, bueno, un restaurant típic de muntanya. Doncs ja sabeu, he flipat avui, m'ho he passat perfecte. Mira com baixen. Sí, no. Brutal. La gent que en saben baixen ràpid, sí.
També hi havia un circuit de competició, he vist. Sí, és un circuit de 2,5 km, que és homologat. L'únic que ara el dia 4 tenim un test de la federació, el dia 15 de febrer tenim una cursa infantil, i ara estem pendents a veure si aquest any es repeteix la cursa Pirineus que es fa, la marxa Pirineus que es fa cada any. Vale. Hòstia, que guai. Sí. Fa. Guapo. Doncs res, a gaudir del cap d'any avui i a seguir. Que vagi molt bé, bon any, i us esperem a tots passant per aquí a l'estació. Perfecte. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Merci, Pol. Hòstia, mireu aquest grup amb raquetes de neu aquí. És perfecte, per fer raquetes, esquí, tranquil·litat, bona neu, pistes guapes i vistes guapes. I fins aquí el vídeo d'avui, diferent, provant l'esquí clàssic i ha estat divertit, Moltes gràcies a Estació d'Esquí d'Arànser i tornarem a l'hivern, a l'estiu, a qualsevol època de l'any. I espero que us hagi agradat, ens veiem a la propera i bon any nou a tots. Adeu!